Hola, soc Marta Meneu, soc periodista, soc investigadora a la universitat i a banda he escrit dues novel·les. El Senyal, que es va publicar a 2019, però el vaig escriure a l'institut, realment, a un institut de Benimaclet, de fet, i enguany s'ha publicat La sèrie de Cristall. En aquest, Benimaclet és superidentificable perquè eix la plaça, eixen alguns carrers i tal, però jo tenia l'este de no voler mencionar Benimaclet i en cap moment de la novel·la eix com Benimaclet com a paraula. I en la segona novel·la ja és com que ja no tenia eixa vergonya o eixe voler com ubicar-la tan concretament en un lloc, i en La sèrie de Cristall sí que eix Benimaclet tota l'estona també, no? Perquè al final són estudiants en el barri, aleshores pues, també està present d'alguna manera. Benimaclet té com aquesta entitat pròpia perquè ha eixit en molts productes culturals també, en cançons, en llibres i tal, que fa que siga conegut, no? I això, per ser un barri, ostres, pues em sembla superpotent. Per mi és el millor barri, no? Perquè al final és el que a mi m'ha fet ser com és, també, i jo així he trobat moviments juvenils, també és el que m'ha activat pues, a ser conscient de manera feminista, a ser conscient políticament, aleshores, d'alguna manera és el que m'ha fet ser, no? Els professors, els amics que m'he trobat així també m'han conformat com soc, i crec que això, el barri en si també té un efecte i un impacte. Tinc la sensació que estic contribuint com a tota una història de creació cultural dins de Benimaclet, perquè, per exemple, Obrim Pas, és molt fàcil trobar-se a Xavi Sarrià pel carrer en Benimaclet, i és una cosa que és com ha sigut una persona important, ha aportat a la cultura, Benimaclet també està present en les lletres d'Obrim Pas, no? I d'alguna manera com que vas fent que el barri vaig perdurant i vaig generar-se un imaginari col·lectiu. Aleshores, forma part també d'això, de tota una tradició, de tot un grup de gent que ja ho ha fet abans i que continua fent-ho. M'agradaria continuar escrivint i estic com molt contenta de que naturalment les històries visquen a Benimaclet, perquè al final d'alguna manera també és com escriure del que conec.